hemos triunfado. Alcón nada más, ¿sabes? Sin droga, sin nada. ¿Para qué? ¿Qué pasa, Forocoche? ¿Qué pasa, Forocoche? Avui no sóc jo el que aplaudeixo malament, eh? Avui és l'Anna Polo la que va de sincronitzada. Estic fent-la, saps? El contracompàs aquest. Perfecte, doncs ha quedat de conya, de veritat, eh? Tot per posar-li l'alfombra vermella a en Jair Domínguez perquè ens expliqui una mica què passa avui a Forocotxes. Doncs mira, avui començarem amb... Ja ho sé que es diu catifa, però vaja... Que és igual, l'alfombra sona, té una sonoritat... Entès, no? És molt més gruixuda una alfombra que una catifa. Alfombra, perfecte, sí, una alfombra, i més gran. Una alfombra no pot ser, en canvi una catifa pot ser petiteta. Molt. Una alfombra mai de la vida. No. És gros, Zapper. Avui començarem, us deia, amb un conte titulat Las tiendas y la ropa de hombres. Ridículo, absurdo, maricones. Això és el títol només, eh? Sí, això és el títol. Són títols... Ara es porten els títols llargs, eh? Sí. Animales fantásticos y dónde encontrarlos, no? Exacte, Una pel·lícula que, per cert, troben a faltar a la llista de les millors de l'any. No podia posar-les totes? No hi cabien totes. Ja està. Passa res. No. Escolteu, aquest noi ha posat un títol llarg i la història doncs, és bastant llarga, també. Diu, hace ya tiempo abrí un hilo por el estilo, pero no puedo evitar tener que alzar el grito al cielo ante algo tan ridículo. Esta mañana decidí ir a comprarme ropa, ya que ando algo falto de armario, y pretendo estrenar prendas en estas fiestas. Mido 1,77 y peso 72 kilos. Una cosa normal, ¿no? Pues entro en una tienda y me dirijo hacia donde están los pantalones. Hace ya tiempo que desistí probarme la talla 40, la cual considero que es la que debería valerme dada mi altura, peso y contorno. Cojo una 42 y me quedo roto al ver que de cintura era casi tan estrecho como la talla 36 en mujeres. Aquí no acaba la cosa. Al coger una 44, tuve la sensación de que estaba siendo víctima de una cámara oculta. No. Ahí no entraba ni una pierna mía. Llamo a la dependienta y le dije que qué pensaba de que un hombre de 72 kilos no entrase en una 44. Ella me contestó con un escueto: jiji, tú sabes que los pantalones de chicos vienen estrechitos. Total, que me sacó una 46. Joder, parecemos tías. ¿Qué os ha dado ahora por vestir marcando cual guarra de discoteca, hijos de puta? Bueno, pues tras mi odisea con los pantalones me dirijo al apartado de camisas y ya esto fue un descojone. Que si camisas con florecitas, con patitos, cochecitos, nos quieren convertir en una panda de maricones y la mayoría estáis entrando por el aro. Camisas con flores, camisetas que parecen camisones de mujer, pantalones súper estrechos por encima del tobillo, panda de bichos palo amariconados con peinados ridículos dignos de megaconstrucciones nazis. Me avergüenza compartir el género masculino con vosotros. ¡A la mierda! I aquest tio ha dit això? Molt enfadat i molt ben redactat alhora, eh? Sí, està molt bé. Ja s'ha pogut contenir suficient com per no equivocar-se al redactar. Però molt d'improperi, massa pel meu gust, potser, però el tio estava tan emprenyat que ha escrit això i ha marxat, eh? Vull dir, ha deixat el cagarro a Forocotxes i ha fotut al camp. M'agrada molt que la primera resposta que li han donat sigui claro que sí, guapi. Crec que el deu haver tranquil·litzat, però moltíssim, això, eh? Vinga, un altre tema més tranquil·let i més de cara barraca, que és: ¿el Fairy sirve para limpiar el lavabo y la ducha? Sí. És un desagreixant. Bueno, molt bé. Aquest tio preguntava, diu, tengo mucho Fairy y cero limpiabaños. I ja toca darle un repasito. O sigui que em esteu dient que vosaltres netegeu la banyera amb Fairy? Jo m'he quedat en estat de xoc. Jo no ho he fet mai, però m'han dit que va molt bé perquè no deixa pelusilla. Després quan passes el drap. Però pot fer una d'escuma, allò? Si se te'n va el mil·límetre, el decilitre que li posis allà, o el que sigui. Però això se'm recorda, però em pensava que éreu àpers una mica. Crec que està dient en Víctor Uller que ell ho fa amb xampú. No, que ella renta el cap amb Fairy. Ah, sí? Ens estàs dient la veritat, Víctor? Però ho havies fet algun dia, quan eres pobre. No, ara. Hace poco era técnico de aparatos de orejas. Quan era tècnic d'aparells d'orelles, en Víctor es rentava els cabells amb Fairy. Doncs té un bon cabell, el Ostres, tio, no se l'acaba. Home, li creix a les celles. El milagro antigrassa. Pràcticament, no, és l'enveja de la redacció. Amb el teu permís, Xavi. És veritat, no ho sé. Bueno, no ho sé. Abre la boca. Un
su hermano le ha dit y para limpiarte hasta el culo si hace falta. Que és el que m'ha servit ja. Jo, si més no, dir-vos que al Fairy no el poseu al rentaplats. Que això hem sigut testimonis del que passa. Aviam, a no sé que vulguis fer la festa de l'escuma a casa. Sí. Però ja avisa amics i us ho passareu molt bé. I ja està, i va molt bé, però sisplau, no ho feu. Va passar. Doncs amb aquestes recomanacions de casolanes, el Fairy, doncs millor per rentaplats, i amb mesura tanquem la nostra edició d'avui de Què passa fora cotxes. Moltes gràcies, Jair. Què passa? Què passa fora cotxes? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa?